Ho avançàvem, els titulars no ha pogut ser, la il·lusió era màxima, però el club vòlei Sant Pere i Sant Pau que ha caigut en aquesta fase final de Superliga de l'ascens, en aquest cas en aquests partits disputats a Castelló de la Plana. Vivíem dijous aquest enfrontament contra Cisneros i la derrota era un partit més complicat pels de Vlados Tebovski, amb aquests 3 sets a 0 per part del conjunt cooperativista. Només va poder lluitar amb cara i ulls el primer set, va acabar perdent, i avui divendres també hem viscut aquest Almendralejo Extremadura, Club Vòlei Sant Pere i Sant Pau, que ha acabat també amb derrota per 3-1. Partit que ha estat més igualat, això sí, però que el conjunt de Vlados Tebovski cau, com diem, en aquesta fase final i haurà de lluitar-se la 5ª plaça. No ha pogut ser. El Sant Pere i Sant Pau no lluitarà per tornar a Superliga després de perdre per 3-1 davant l'Almendralejo d'Extremadura en el segon partit de la fase de grups. Els cooperativistes jugaran ara pel 5è i 6è lloc. Sensació més que agredolça del conjunt de Vlados Tebovski després d'un final de partit, en un final d'infart i molt cruel per als tarragonins. Avui el Sant Pere i Sant Pau sí que ha competit i no ha estat ni molt menys inferior a l'Almendralejo. Els extremenys, això sí, han imposat la seva defensa en moments determinants. Arribar fins aquí, fins a la fase final, fins a Castelló, era l'objectiu de la temporada. El somni, però, de l'ascens s'acaba aquí. La sensación no es buena cuando pierdes dos partidos. En este partido hemos sido más competitivos que ayer. Primer set también lo teníamos como ayer, se nos escapa. Luego segundo set volvemos otra vez como ayer mal. Tercer set volvemos a jugar bien en nuestro nivel de juego. El cuarto set una copia del primer set. Lo tenemos a final de set, pequeños detalles que en esta competición no se pueden permitir, nos penalizan y perdemos el partido. El Sant Pere i Sant Pau havia fet el més complicat i en un exercici de resistència, competitivitat i resiliència ha estat a punt de forçar un 5è període després d'anar perdent per 2-0. Una llàstima perquè el conjunt de Vlados Tebovski havia començat bé el partit. La lluita tàctica entre els dos tècnics ha fet que cada equip hagi tingut la seva ratxa i s'ha arribat al 24-24. Al desempat, de nou, la sort ha caigut del costat contrari i l'Almendralejo s'ha emportat el primer període per 27-25. Sembla un déjà vu, però la tònica del segon ha estat la mateixa que la del partit d'ahir contra Cisneros. Els extremenys han aprofitat la dinàmica per marxar des de ben d'hora al marcador i la reacció tarragonina ha arribat massa tard. 25-22 per als Extremadura i 2-0. Quan el Sant Pere i Sant Pau semblava molt tocat, ha tret la ràbia i l'esperit competitiu en un tercer període on sí ha estat l'equip que ens té acostumats per guanyar també 22-25. Mateix resultat en un quart i definitiu període fatídic. Els tarragonins han anat gairebé sempre per davant el marcador fins al 20-22. Un parcial de 5-0 favorable als extremenys ha deixat el Sant Pere i Sant Pau sense opcions. Hemos hecho muy buena temporada en la liga regular, pero hoy no nos han salido bien las cosas. En una competición como esta, cada error se penaliza, cada fallo te penaliza, así que si queremos ser competitivos tenemos que mejorar esto. Els cooperativistes jugaran demà dissabte a les 12 del migdia pel 5è i 6è lloc. La decepció de la derrota d'ara no ha d'eclipsar el treball que han fet durant la temporada perquè estan segurs que tornaran. Una autèntica llàstima al voleibol club Voleibol Sant Pere i Sant Pau. En aquest cas, més esport aquest cap de setmana. Això sí, qui no es juga pràcticament res però ha de lligar la permanència és el Nàstic de Tarragona. Primera Real Federació. La jornada començarà dissabte a les 5 de la tarda amb aquest Intercity Numancia. A partir de les 7, Real Unión de Irún, Bilbao Atlètic, 7:45, Castelló, Barça Atlètic. Ja diumenge, a Morevieta, Logroñés, a partir de les 12 del migdia. També a les 12 del migdia, Atlètic Balears, Nàstic, a Mallorca. Partit important, com diem, per fer un passet per assegurar la permanència. En aquest cas, a les 12 també us ha sonat promeses Real Múrcia, a les 4 de la tarda Logroñés-Sabadell, a les 6 el Denc Alcoià, 7:45 la Nucía Real Societat B i a 8:15 Cornellà-Calahorra. Una primera Real Federació encapçalada encara per l'Aldenc amb 59 punts, zones de promoció d'ascens per la Morevieta, Barça Atlètic, Castelló i Real Múrcia, lluny al Nàstic tot i aquests 8 punts de Z a la classificació amb 43, al descens que es troba a 6 punts. A la Nucía, el Marc amb 38, Real Unión de Irún, Logroñés, Calahorra i Bilbao Atlètic també en aquestes zones de perill. Això pel que fa a la primera Real Federació. Ens importa també la primera catalana perquè hi és la Unió Esportiva Valls en un partit decisiu. Començarà jornada a les 5 de la tarda dissabte amb un Escó Viladecans. A partir de les 6 de la tarda, Cambrils Unió, Camp Vidalet i Sant Feliuen Reus Redis, pendents als ballencs d'aquest partit. A 7:45 de la tarda, Prat B, Sarrià. Ja diumenge a les 12, el Callà Atlètic Sant
Sant Just, Martorell Europa B, Unió Esportiva Valls, Molins de Rei, el Vilà, Molins de Rei, cué d'aquesta categoria, el Vilanova Sant Boià, que es jugarà a les 5 de la tarda, i una primera catalana encapçalada pel Reus Reis, precisament amb 53 punts, zona d'ascens a tercera federació, la Unió Esportiva Valls, que és segon amb 50 punts, zona de Superliga Catalana amb Sant Feliuenc, Can Vidalet i Sant Boià, i zones de descens per Sarriasco, Cambrils Unió i Molins, el Catllà és 11 amb 30 punts. I ho deia, un partit vital pels de Manel Cazorla, perquè tornen al Vilà. Serà diumenge a 12 del migdia per rebre el Molins de Rei, que és cué d'aquesta categoria, tenint en compte que el Reus Redis visita el camp, en aquest cas del Sant Feliuenc, també en zona de Superliga. Pot ser que hi hagi una punxada i ho hauran d'aprofitar els de Manel Cazorla. Partit important al Vilà. Ara ja no va l'abadà. La darrera jornada, els quatre primers classificats del grup 3 de Primera Catalana van perdre els seus partits. La Unió Esportiva Valls no es va salvar d'aquesta relliscada col·lectiva. Els de Manel Cazorla són conscients que van perdre una oportunitat d'or per assaltar el liderat del Redis i que aquesta molt difícilment tornarà a passar. Per aquest motiu, guanyar aquest cap de setmana a casa contra el Molins de Rei és vital i obligatori si els vallencs no volen que els reusencs s'escapin. El Vilà ha de ser el fortí que ha estat sent aquesta temporada. La recta final cada vegada és més curta i el marge d'error és més petit. És important, després d'una derrota, encadenar una victòria una altra vegada ràpid i més ara que queden 6 partits. Llavors, enfocar totes les nostres energies amb el partit de Molins. Sabrem que serà un partit superdifícil. Ells venen de fer 2 partits bons contra Redis i contra Sant Feliu i que ens costarà. La lògica diu que el context no pot ser millor per refer-se de la derrota de la setmana passada. El Valls juga a casa i rep el cué. El partit contra Molins de Rei, però, és tota una trampa, ja que els del Baix Llobregat van guanyar el Sant Feliuenc, el tercer classificat, en el darrer partit de Lliga. I que tu no li pots faltar el respecte a ningú, ni a l'últim classificat ni al primer, perquè al final són estadístiques el que diu la classificació, però quan pita l'àrbit i comença el partit, aquí no hi ha classificacions que valguin. La Unió Esportiva Valls també compta amb un precedent positiu per afrontar el partit amb optimisme. En la primera volta van guanyar per un contundent 2-6. Després del Molins arribarà el partit més important de la temporada, duel al capdavant entre Redis i Valls. Manel Cazorla, però, no vol ni sentir a parlar d'aquest enfrontament. El partit del Redis me queda massa lluny, i més de vindre de perdre a casa del Viladecans. Me queda lluny. Doncs veurem a veure com estem, què hem fet d'uns, què hem fet d'altres, però ens hem d'enfocar en nosaltres, deixar els altres, perquè quan fas quinieles tothom seria ric en aquest món. Llavors les quinieles no valen per res. La Unió Esportiva Valls rebrà el Molins de Rei el dia de Sant Jordi, diumenge a les 12 de migdia. Ho farà amb el dubte de Riqui de Antonio. Un cap de setmana on també es podrà gaudir de bàsquet, tot i que amb objectius no tan ambiciosos. Lliga EVA, dissabte a les 7 de la tarda, el Club Bàsquet Valls, que visitarà el CC. També a les 7 de dissabte, el CBT rep a la pista del Serrallo per acomiadar aquesta fase regular al Martinenc. A Copa Catalunya Femenina també hi haurà jornada. El TGN Bàsquet visitarà a 8:15, en aquest cas dissabte, el Tordera. Equip de la part alta de la classificació. Maiem Lliga EVA, en aquesta classificació encapçalada per Barça B i Sant Feliuenc amb 20 victòries. Hi ha equips de promoció d'ascens. Club Bàsquet Valls lluitarà per aquesta tercera plaça amb 16 victòries. També en té 16 el CBT, que estarà pendent a veure si pot aprofitar aquesta tercera plaça si el Valls punxa la pista del CC. Playout per Es Castell, zones de descens per Esparreguera i per Helios. Pel que fa a la Copa Catalunya, encapçalada per Roser i Manresa, zones de promoció d'ascens. I el TGN Bàsquet, que és 7è, amb 11 victòries i 12 derrotes. El pròxim rival és el Tordera, quart classificat d'aquesta competició. I ho dèiem, visita al Club Bàsquet Valls, la pista del CC serà dissabte a les 7 de la tarda, en poc en joc, però sí amb la voluntat de que els de Víctor Neila sumin una altra victòria, s'acomiadin d'aquesta fase regular amb victòria i assegurant, sobretot, la tercera plaça.
Última funció de l'any per al Club Bàsquet Valls. Aquest cap de setmana acaba la fase regular de la Lliga EVA i els de Víctor Neila disputaran l'últim partit de la temporada on s'han sentit més còmodes aquest curs, lluny del Joan Avallar. Els ballencs visiten la pista del CC, un rival que arriba a la darrera jornada amb la salvació a la butxaca. Els barcelonins se salven per poc del batibull d'equips que jugaran en el play-out o baixa directament. A la primera volta, els blanquivermells ja es van imposar al CC jugant a la capital de l'Alt Camp per 82-73. Ara buscaran repetir la història en camp contrari. Amb tot, el triomf suposaria la cirereta a una gran temporada del Club Bàsquet Valls. Si guanyen, acabaran sent tercers, és a dir, els millors de la resta. Una posició que per premi té l'honor, tot i que els de Neila miraran de reull al Barça B per si renuncien a disputar el play-off. A més, hi ha hagut dos equips que han estat molt bé durant tota la temporada, com han estat el Sant Feliu i el Barça. Bueno, jo crec que hem d'estar contents, no?, de la temporada que hem fet, però encara ens queda feina per fer. Nosaltres volem guanyar la setmana que ve, acabar la temporada amb una victòria i, a més, assegurant el tercer lloc. El Valls visitarà el CC sense Domènec, que no haurà pogut reaparèixer abans d'acabar el curs i s'haurà perdut tot el tram final. El duel entre barcelonins i ballencs es disputarà aquest dissabte a les 7 de la tarda, un horari que és el mateix per tothom, ja que la jornada és unificada. Jornada unificada també, com deien els companys de TAC12, en aquest cas l'Àlex Alonso, perquè el Serrallo acomiadarà la fase regular contra un dels equips també on els de Berni Álvarez voldran tancar la fase amb aquesta victòria, pendents de si el Club Bàsquet Valls en aquest cas tropeça d'aquesta tercera plaça, i sobretot d'un jugador que és Àlex Doix, que pot reaparèixer després de les molèsties que ha patit al llarg d'aquests últims partits. Volia reaparèixer en l'anterior partit, però segurament ho faran aquest. Esgotar les opcions de quedar tercers. Aquest és el propòsit del Club Bàsquet Tarragona de cara a l'últim partit de la temporada. Els tarragonins s'han de guanyar a casa contra el Martirenc i esperar una derrota del Valls a la pista del CC per poder saltar a la tercera plaça. Quedar per darrere el del Sant Feliueng i el Barça B ja seria tot un èxit tenint en compte les múltiples lesions. A més, igual que el Valls, els de Berni Álvarez esperaran les pròximes setmanes a una hipotètica renúncia blaugrana a jugar el play-off d'ascens a l'Alep Plata. Si bé és cert que per optar aquest premi de rebot, primer hauran de superar el Valls a la taula. Hem de convèncer els jugadors de que volem quedar el més amunt possible. Ara amb aquesta victòria ens hem assegurat quedar entre els quatre primers, que tal com ha anat la temporada a nivell de lesions és per estar supercontent, o almenys jo ho estic. I és veritat que volem intentar lluitar per la tercera plaça, perquè inclús pot ser que aquesta tercera plaça tingui un cert premi si el Barça renunciés a fases. En tot cas, el primer pas és guanyar el Martinenc. Serà l'últim partit de la temporada i també el darrer del curs al Serrallo. A davant, el CBT tindrà un rival que juga la vida, perquè en cas de perdre una victòria d'Igualada o es Castell, relegaria el Martinenc a la zona de play-out. Ara bé, els visitants depenen de si mateixos per salvar-se. Si guanyen, certifiquen la permanència. Amb tot, el Martinenc és l'equip amb el pitjor estat de forma de la Lliga, ja que quatre derrotes consecutives els han fet passar de mira dalt a mira baix. Intentar guanyar l'últim partit a casa, contra un rival que s'ha ficat en un problema també per lluitar pel descens, quan era un equip que estava tota la lliga a les posicions altes, com el Martinenc, i que a pretemporada, per exemple, es va guanyar molt fàcilment aquí, quan teníem encara Tugores i teníem algun altre jugador lesionats. Més enllà de l'àmbit classificatori, caldrà veure si Àlex Doig podrà reaparèixer finalment abans d'acabar el curs després de dos mesos de lesió. En l'últim partit a casa de l'Eix Castell, un ressentiment a l'escalfament van fer optar per la prudència. Així, Doc serà dubte fins a última hora. Amb tot, els tarragonins sí tenen assegurades les quatre baixes de llarga durada. El CBT Martinenc es jugarà aquest dissabte a les 7 de la tarda en horari de jornada unificada. I les liles del TGN Bàsquet també van esgotant jornades abans d'acabar aquesta fase regular, sense cap objectiu major en joc. Serà 8:15 dissabte quan visitin el Tordera, últims 3 partits pel conjunt de Marc Rovirosa, amb aquest al·licient de continuar sumant jornades en presència de jugadores del primer equip, cosa que no ha passat al llarg de la temporada. El Tordera és quart classificat, no ho posarà fàcil, però les liles busquen trencar aquestes 3 últimes jornades, o tancar, millor dit, aquestes 3 últimes jornades amb bones sensacions, buscant sobretot aquesta tercera victòria consecutiva. Ho dèiem, estaran pràcticament totes les jugadores disponibles, menys encara Helena Cortiella, que serà baixa per aquest partit. I
més esport, en aquest cas, perquè avui parlarem d'atletisme amb una conversa interessant d'aquest esport amb Marta Galimany. I és que la vallenca estarà present en els Mundials d'Atletisme de Budapest. Seran a finals d'agost. A més, hi arriba amb rècord d'Espanya de marató, que va aconseguir a València el passat mes de desembre, amb un temps de 2 hores, 26 minuts i 14 segons. Hem volgut parlar amb ella. Doncs ara ja tot l'entreno ja el porto fet. Avui només és una miqueta un recordatori per no tenir les cames tan adormides de cara a la marató. I bueno, arribo bé, he pogut entrenar tota la planificació sense cap entrebanc. Sí que ha sigut una planificació una mica més diferent, doncs perquè bueno, l'hem fet més relaxadament. He tingut bastants viatges a Madrid i altres coses que te trenquen una mica la rutina. Però bueno, ja sabíem doncs, que seria una marató diferent, no és una marató per anar a buscar marca ni res, és més aviat doncs, per disfrutar-la, per gaudir-la. Sí que evidentment doncs, vull fer-ho el millor possible, però no, o sigui, no és el gran objectiu, sinó que és més aviat doncs, passar-ho bé i viure doncs, amb tots els meus companys d'Adidas doncs, una gran festa de la marató. És una marató que bueno, té unes peculiaritats especials, que no és una marató plana, no pots portar un ritme constant. Llavors, en aquest cas, doncs, no mirarem tant el cronòmetre i anirem més per sensacions. La idea doncs, és, a les pujades, regular molt per no buidar cames, recuperar una miqueta les baixades i, sobretot, guardar bastant pel tram final, que és el tram dur de la marató, on hi ha bastant de desnivell positiu i on els quilòmetres ja comencen a pesar bastant. I crec que és això, intentar córrer amb cap, intentar doncs, no passar-se al principi i al final doncs, tenir forces per acabar bé la cursa. Una marató doncs, influeix en les dues coses, tant el tema físic, evidentment has d'estar ben preparat i has d'haver entrenat tot per poder arribar-hi en condicions, perquè si no estàs en forma, doncs, ni que tinguis el cap molt centrat no la podràs fer amb garanties, però sí que realment, doncs, sobretot a la part final, doncs, el cap és molt important, perquè és quan ja et comença a donar senyals de que ja les forces comencen a justejar i és quan t'has d'exprimir al màxim doncs, per treure la força que portes dins. També la part mental la pots entrenar en els mateixos entrenaments, o sigui, al final doncs, també fem tirades llargues, tirades amb canvis de ritme, que, bueno, que al final doncs, també et suposen un esforç físic i mental i que ja ho vas entrenant. A part, doncs, ja porto 10 maratons, doncs ja tinc una mica d'experiència, sí que realment les 10 maratons que he fet no n'hi ha hagut cap amb les característiques com les que em trobaré a Madrid, per tant, bueno, doncs, una experiència més i segur que suma. Veure't ja el nom com a preseleccionada pel Mundial, doncs és hi ha un gran pas i la veritat és que em fa molta il·lusió. Serà, si tot va bé, doncs el meu segon Mundial. És una gran fita, és realment doncs, la fita important d'enguany i amb moltes ganes ja de començar aquesta preparació, que també la farem en alçada a Font Romeu i, per tant, doncs, ja amb ganes de... Bueno, primer córrer a Madrid, a recuperar i ja centrar-nos 100% en Budapest. Bé, ara mateix doncs, he corregut un europeu, un mundial i uns jocs. Ara he començat ja el segon cicle amb un europeu, ara estic ja preseleccionada pel Mundial, doncs la meva il·lusió doncs, seria repetir doncs, també amb els jocs, que són els jocs de París 24. I, bueno, i com sempre a mi m'agrada doncs, seguir millorant, seguint-me notant competitiva i això, anar creixent com a atleta, no em fico límits per dalt, simplement això, trobar els meus límits, seguir entrenant per veure on està el meu tope. Bueno, al final doncs, cadascú doncs, pren el seu camí. A mi és el camí doncs, que, bueno, que va sorgir així, que tampoc no vaig triar. I jo estic contenta de com ha anat tot. Potser si comences abans doncs,
es portes ja masses entrenaments i si de jove has entrenat molt, doncs potser de gran ja no estàs mentalment capacitat per seguir lluitant cada dia els entrenaments. En canvi, jo doncs, en tinc encara moltes ganes i bueno, les coses van com van. Crec que l'important és sentir-se bé física i mentalment i l'edat simplement és un número. Els mundials, el nivell és igual que en uns jocs. Sabem que hi ha, són 3 atletes per país, amb tots els països africans, Estats Units, Japó, que tenen un nivell molt, molt alt. Per marques doncs, no estic en aquestes posicions per lluitar per medalles. El meu objectiu doncs, és aconseguir, primer arribar en el millor estat de forma possible i després doncs, aconseguir la millor classificació. Jo crec que els principals canvis està clar doncs, que tens més hores per dedicar a l'entrenament i sobretot al descans. Jo crec que per mi el factor més important és el descans, és poder recuperar bé de cada entrenament, de cada competició, i això és el que em dona doncs, estar 100% focalitzada en l'atletisme. A més, doncs, bueno, jo ja vaig anar canviant d'una jornada de 8 hores després d'una de 4 per anar guanyant aquest temps i simplement ha sigut una evolució. Testimoni imperdible, com sempre, i conversa amb la Marta Galimany. Nosaltres tornem dilluns amb tota la informació d'aquest cap de setmana esportiva que se'n derivi. Bon cap de setmana, gràcies per l'atenció i, sobretot, bon Sant Jordi.